Aquest d'aquí, l'Ilunion de Cala Galdana, és un dels poquíssims establiments de Menorca que encara té allotjament lliure per la setmana que ve. És un complex d'apartament de 3 estrelles on una parella que avui decideixi fer una reserva per passar-hi 6 nits haurà de pagar 2.200 euros, són més de 360 euros la nit, per un allotjament que no ofereix cap àpat. És la conseqüència d'un mes d'agost que està registrant nivells d'ocupació molt alts. Trobar un establiment hoteler lliure per a la setmana del 8 al 14 d'agost és pràcticament impossible a Menorca. L'oferta d'allotjament està gairebé esgotada per a la setmana de l'any amb més pressió turística a l'illa. Una recerca al portal booking.com mostra com dels 627 allotjaments que ofereix Menorca, només 6 tenen habitacions disponibles i alguns amb preus tan prohibitius que arriben als 900 euros la nit en pensió completa. 900 euros és absolutament indignant. Ho trobo molt car. Nosaltres no ho pagaríem. Sí, sí, és car. És realment molt car. Val a dir, però, que alguns dels preus més alts responen a la política de contractació dels portals de cerca, que obliguen molts hotels a tenir habitacions disponibles. Els hotelers que ja no tenen habitacions opten per posar preus dissuasius per tal de no caure en una situació de sobrereserva. El preu més barat per una habitació doble a Eivissa durant la segona setmana d'agost el trobam a la Badia de Sant Antoni. Aquí, a l'Hotel Monterrey, en temporada alta, una habitació per una nit costa 168 euros. És dels pocs hotels encara amb habitacions disponibles que baixa dels 200 euros la nit a Eivissa. Al portal Booking els preus oscil·len segons l'hora del dia i la demanda. Els establiments més barats estan a Sant Antoni i la Badia. Los que hay por ahí un poco más caros tampoco que cambien mucho la cosa, no son mucho mejores. És bona relació qualitat-preu. A l'altre extrem trobam l'Ushuaia a Platja d'en Bossa. L'habitació doble estàndard costa 1.187 euros. It's expensive. Diria que és car, però pots escoltar els millors DJs des del teu balcó. False advertising? Fan publicitat enganyosa. Hem reservat per 3 persones i ens han carregat extras. Ens han arruïnat les vacances. Aquest establiment té una suite que costa 10.000 euros la nit. Palma és una de les ciutats europees on només hi ha trobar allotjament aquest mes d'agost. El preu més assequible l'han trobat en aquest alberg de joventut. Això sí, s'ha de compartir habitació, bany i dormir en llitera. De fet, aquest alberg està tan ple que han hagut d'aturar les vendes. El juliol de setembre, ple. De fet, el mes de agost ja han trobat vendes avui matí fins al 22 d'agost. Ja han trobat vendes perquè ja no hi ha més gent. És l'oferta d'allotjament més assequible de Palma amb 27 euros per vespre. Hicimos la búsqueda a partir de los más baratos a los más caros. Era el primero de la lista y por internet parecía bastante bien. Diferencia de unos 5 o 10 euros contra el segundo y a partir de ahí ya empezaba a subir, se hacía bastante más caro. Si ampliem la recerca a tota l'illa per a la setmana que ve, on hi ha una previsió de gairebé complet, trobam preus a partir de 65 euros establiment de 2 estrelles i a partir de 100 euros l'habitació hotels de 3 estrelles. Enguany els preus en temporada alta tripliquen els preus de temporada baixa. Per exemple, aquest hostal d'una estrella a Serenal costa la setmana que ve 65 euros per vespre, mentre que en temporada baixa costa 23. Però si anem a l'altre extrem, l'exclusiu hotel de 5 estrelles de la residència d'allà val passar-hi un vespre ara 1.700 euros, mentre que en el mes d'octubre baixa fins als 500 euros.